el poble de Palmar una vegada més a la plaça. Moltíssimes gràcies per la resposta i l'acollida que té el grup artístic del Palmar. Volem agrair a la nostra alcaldessa, Raquel, el que sempre ens ha apoyat i ha volgut que continuara un any més, encara que no hi hagueren festers, havent teatre. I a tots vostès que any rere any venen a veure-nos, a donar-nos ànim i nosaltres encantats de fer-los somriure, que passen una nit divertida, alegre, amb xermanor. Sabeu que ens costa molt assajar, que són persones que no es dediquem ni són professionals i que no sempre poden estar tots en els assajos. Avui és l'últim assaig general on estem tots. Així és que si algo és mal o no se'n recordem, sàpien disculpar-nos, però és que tenim moltes coses en el cap. La primera part és una mena de memòria, de record, de coses que hem viscut. Potser els més majors ho recorden, els més xicotets que ho aprenguen i ho pregunten en casa i sabran un poquet més de la nostra història. I després ja ve la mort del músic, en honor a la nostra banda, que enguany complís 100 anys. Això no ho poden dir totes les bandes del món. La nostra és la millor. Així és que esperem que ho passen molt bé. Alcalde, però com està l'assumpte de les festes? Les festes? Ja veurem. No sé si tindrem música. No n'hi ha un duro, no n'hi ha un duro. No, espera, que lo agarra. Ai, a les meues amigues, tia. Mal. Se m'ha olvidat la labor. Ai, me'n vaig a per ella. Rosari i les demés que s'eduguen la caire. Vale, ves, tía, ves. Buenas, tía María. Sí. Buenas. Buenas, Ja me pensava que avui no veníeu, És pastisseig, la misteleta. Preciós. Molt bé. Què? Què estan aclarint les autoritats? Ui, ahir dins n'hi ha un lío. Mira, que volen quedar bé en el poble, però la qüestió de diners no està massa clara. Quines festes més lluïdes que fem antes. Ja ho crec. I en 4 xavos. I la rifa eixa que feren dels botitos rojos, que li toca a doña Ofèlia i va i li regala al mestre, a don Agustín. Però qui ve que tocaven els músics? Això sí. Ja ho pots dir, ja. Per causas que tocaven bé, i no sols els instruments de vent, no, sinó també a les xicones. Què vols dir, Pilarín? Perquè tu no pegues punta sense fil, Vols amollar d'una vegada lo que ronda per ixe cabet? Va, Esperanceta, que ja saps de què te parle. A totes voses se n'anaven els ulls darrere dels músics, com si així en el poble no n'hi hagueren xics guapos. El meu germà sense anar més junt. Pues mira, a mi me va treure a ballar el del bombo. Clar, com sols tenia que tocar la massa final, pues li donava temps a tocar i a ballar.
quin xic més atent, Pilarín. Ja ho pots dir, ja, perquè no sols tocava la pell de cabra del bombó. Xiques, i que bé que se ho passaven? I quin xic més atent, ixe del bombo? Atra, què tal? Sí, ja ho pots dir, ja. Com no havia d'atendre, després de lo que va traure, si tenia la massa entre les mans. Oi, i a tu què te passa? Què tens, cels o enveja? Pues res. Clar, com a d'ella no la treia a ballar ningú. Va, xiques, assessoreu-se, Que de tot això ja fa molt de temps i acabarem renyiders. I tu, Pilarín, tu no te queixes, que el del bombo te'l deixarem pa tu. Va. Si és que eixos no eren de fiar. Anaven de poble en poble i en cada un tenien una nòvia, com els mariners. En canvi, els xics d'ací, pues són altra cosa. Torna-li la trompa al xic, Pilarín. Com són? Com el teu germà? Pues sí, Que sí, molt templat, molt educat, però bé que li va costar eixir-li el faldó de sa mare, Dona, que si ta mare li dia no te meneges que t'arrugaràs el tratge, no es menejava del seu costat, ja haguera pogut anar fent-se l'ànimo antes, arrugar-se el tratge i embrutar-se les sabatetes pegant un passet, Va, Esperanceta, que tu tampoc tens pèls en la llengua. no en temors, no? Vinga, va, canviem de tema. Tindrem o no tindrem música pa festes? Ja veurem. Ui, a veure si nos passa com en Falles i nos ve només l'acordeó ixe de Rusafa. Ja veuràs. Dona, jo crec que es ficaran d'acord amb els clavaris i si no tenen prou en les cotes, pues, l'Ajuntament ficarà algo, o la comunitat, o faran un binguet. Això serà. Però ja sabeu que quan volen ficar-li la llengua damunt a algú, li la fiquen encara que ho faci tot bé, Ai, veig agulles. Ai, el timbre. No. Auri, va, i no te queixes. La mestra. Ui, Veig agua, m'adeu això. Siéntense, siéntense. Ai, siéntense, diu. buenas, buenas. Buenas tardes. Buenas Buenas. tardes. ¿No está el señor alcalde? Ahí dentro está. Venía a darle la enhorabuena porque en este pueblo cada vez tocan mejor los músicos. Ay, que a usted le gustan como tocan o como... Claro, claro. Podrían venir a la escuela a enseñarnos. El señor Retor, el maestro de los chicos y yo pensamos que sería una buena idea que mis niñas aprendieran a cantar con música. Podríamos formar un coro para la iglesia. Mis niñas estarían encantadas. Ay, ¿y las de la otra clase qué farían? Porque digo yo que a las de Doña Raquel también les gusta la banda, que a mí me lo ha dicho María la Sevilla. Y es que todas sois iguales, todas sois. Ai, mare. Pues no lo sé, porque como después de la escuela tienen otras obligaciones, además, una maestra siempre conoce mejor a sus alumnas y a sus familias, sobre todo quienes están más despiertas para aprender solfa. Jesús, esperança. Té raó, doña Ofèlia. Mon tio cada vegada està més il·lusionat amb això de la banda. Clar, ell fica els diners pels instruments. Doña Ofèlia, això és ser un bon alcalde. Es que en este pueblo faltan tanto? actividades culturales para la gente joven. Rodeados de agua y sin comunicación con el exterior, en cambio, las chicas os la pasáis bien haciendo las labores. Ai. Aunque también podrían salir algunas de la isla a estudiar. Les de su classe no. Mira, estudiar solfa o peluqueria. Té igual, no mos deixarien entrar en la banda, però atengam que la meva cosina està en London. ¿Qué? Esperancín, alma de cántaro, I lágrimas de cocodrilo. ¿qué lengua tienes? Si no fuera porque eres... Siga, siga. Si no fuera porque soy sobrina del alcalde, no le caería bien. Eso yo ya lo sé. Ja calla. Però la música és molt important per a la gent del poble i per a la gent jove encara més. I a mi, el tio Andrés m'ha dit que la música és el arte de bien, medir y combinar los sonidos con el tiempo. Tu dona compte? Y sobre todo es importante para los chicones, que no se centran en los estudios pensando en los chicos de la banda. Mi sobrina, que veranea en la Cañada, ya está en el instituto, siempre lleva un libro entre las manos. Pues mire,
Aquí los únicos libros que llevamos en la mano son los misales para ir a misa. Porque dinero solo tenemos para el hilo, para la xarxa y para la dote. Ahí están tocando. Ya. Uy, Uy, tía Tereseta. Ui, tia Teresa, Buenas tardes. Mira quin com menet. està? Ai, així estem. Mira, me n'ha vingut del casino i vos porte un merenguet. Que bo. Que bo. Que ahir que tinc berenar. un dolor de cap dels músics, no sabeu. Ala, i pa allà darrere. Ja no ho xuple tant, no ho xuple tant. Calla. No és menester. Calla, que té que estar netet. Ja, per l'amor de Déu. Se ho menjarem en babetes. Un poquet, un poquet. Ai, ja el Ja, tenim ale. tallat. Ai. És que ahir d'altres músics no sabeu les Carmen. Bueno, vos deixe així. Sí, deixa-la, Sí, deixa-la. nosaltres també pujàvem allà dalt al balcó a veure si veiem els músics. I a que veure com aprenen de pressa. Que lo que és el fred que feia, i la xelor, i la rosa que caia. És que ahir n'hi havia per agafar una pulmonia, En lo calentet, és que estàvem allí dins de la cuina. Veig tu? Sí que sí. I si no, quan acabaven l'ensaio, anaven a veure-los a la porta del casino, com aixien. Se ponían muy nerviosos cuando veían a las chicas. Estaban riéndose y cuchicheando. Se pensaban que os burlabais y por eso les costaba tocar y marcar el paso a la vez. Es que nosotras, como no teníamos libros para leer como su sobrina, entonces pues salíamos a tomar el fresco. Xica, Esperanceta, quina llengua. Mengeu merengue, mengeu. I epaet. Sí. Calleu, que encara recorde jo el dia que vingueren a parlar amb l'alcalde en esta casa. No sabeu el lío que se va armar. Un poc més i el menja el mestre. Resulta que l'alcalde havia pagat la meitat dels instruments i la seva filla era clavariesa i padrina de la banda. I la xica, pues clar, volia lluir-se. Pues tía, tenía raó mon tío, después de todo lo que había fet per la música. Mira, no. Sí, dona, però tu no saps l'escalma, Carmen, ahí dalt. Per ahí dalt la cambra, hasta pataes que feien. Bé, i baix, hasta les botelles de conyac fundor tremolaven. Mira pa mi. I dic jo, ja que tenien que anar per el carrer, perquè no baixaven ahí baix a la plaça i assajaven ahí? Pues a ver, porque tenían vergüenza. Ay, collons. Porque sabían que las novias y las chicas del pueblo estaban más Vergüenza. pendientes de lo que hacían los chicos de la banda que de sus obligaciones en casa. Ei, que al rimat no tingueren que anar a València. Que no tenen dret així les xiques a que es pegui l'aire un poquet. Carai. Sí, però també se n'anaren, tingueren que anar allà a vora mar. Allà el fred que feia, els músics, però, clar, allí no n'hi havia ningú mirant-los, no estaven elles. Ficaren allí, estaven tranquils, a la mar. Xiques, xiques. Estan tocant el gallo? No se'n recordeu quan la nostra amiga dia que no eixia de casa si no li tocaven el gallo? Sí que me'n recorde. Anem a ballar, que quan no te trau ningú te trac jo. Anem. Ja saps? Ja veus, la joventut. Ale, ja ho tens bé. Pues jo crec que si no li arriben a tocar no és de casa, Bon geni. Xiquets, i se recordeu quan comptàvem els diners pa veure si teníem prou pa fer la serenata, en dret a ballar les últimes 3 tocadetes. I sí que en teníem prou, sí? Sí que me'n recordes, Rosarito, sí, perquè jo sempre dia, xiques, conteu-ho bé, no sigui cosa que mos toque traure diners de la butxaca. Collo, Pilarín, quina memòria! I quina cara de vinagre que posaves! Sempre pendent
si tenien prou en les pessetes per fer el concert. Ai, no. Les millors festes de les xiques en Ja ho anys. crec. Mira si tocaven bé, que es jugaren per anar a València. Ah, sí. Fueron a una buena falla. Padre Jofre. En València, Fueron a... a València que anaren. I en València n'hi ha moltes bandes per falles, però no totes toquen tan bé com la nostra, no. Ja no feien el ridícul, ja sabien tocar i marcar el pas al mateix temps. Què? Entonces lo que es preocupava ja era el jornal, perquè clar, passar 3 dies fora de casa, transport, menjar, dormir, era un gasto molt gran pels nostres braços. Pues tens raó, xica, tens raó. I quan Montió els va dir que tenia un piset allà en València tancat i que era prou gran, mira, ho van veure de lo més fàcil. T'emportaren Matalasso, Marfeguetes, i ale, a dormir allí. Ah, això sí, quan es varen dir que per el tema del menjar no n'hi havia cap problema, mira, se'ls va il·luminar. Què feren? Els digueren a les dones que es prepararen la cassola de l'arròs al forn i ale, li compraren el bitllet a la cassola i l'enviaren per a València. De cassola. Clar, com no estava caldoset, pues no li xorrava. Ah, i la tia Maria. Has anat? Sí? Que le he pedido agua. Ahir no li xerrava el caldo, no. Xiques, mireu quines bragues més boniques que estan així. La tia Maria, la de l'estanc, m'ha donat la mostra. Ai, tia. Xica, i els ajustors? Veu? Ui, que bonic. Xiques roig? Sí, tia. Pa que no me prenguen dur i que en este poble n'hi ha molta enveja. Xica Pilarín, quin punt d'agafar ara? Xica Esperanceta, tu no t'aclareixes Esperancín. mai, Alma de cántaro. Lágrimas de cocodrilo. Siempre ha sido un poco despistada para las labores. No, no, señora, no. Es que yo no tengo un libro de labors como su sobrina. Xica. Ai, Espinanceta. Calla, que encara recorde jo quan se n'anaren a tocar a falles. Anaven apareguent tots els músics per els carrers, en matalars i marfeguetes, i ale, pa que dalt el cotxe de la línia azul. Ahir dalt el techo ficaven tot. Tren el cap per la finestra, es dient adeu a les dones i ale, pa callar. A tema Esperanceta, entonces ja portarien la cassola de l'arròs al forn. Sí, tía, sí. Yo también fui ese día a Valencia. ¿Cómo Ai, no? Betxes. Betxes. No tenía canarilla. Que trist que se queda el poble sense els músics. Què és? I quan vam anar a l'alcalde a dir-li que volien que feren falles? Que a nosaltres entonces la falla pues, mos donava igual. Nosaltres volíem anar a València a veure falles. Pues sí, totes volíem anar a València. Home, què volien? Que se quedaren massa avorrides? Pues no. Pues no. Sí, i em va tocar descarar-me a mi, perquè mira que n'he vist jo de més decidides. Volíem anar a València a la falla on estaven els músics, però clar, xiques jovens, en el cotxe de línia a València, ni pensar-ho! El veïnat no s'haverà ficat la llengua damunt en seguida. Sempre nos dien lo mateix. Quan se caseu, ja anireu en els vostres marits a veure ninois de cartó. Per causar és que ninois de car ne beguem tot l'any. Ausaes. Escoltar la mascleta en la ràdio, au. Però, xica, mos van deixar anar a València si mos acompanyava una persona major. Sí, i no tinguérem més ocurrència que dir-li-ho a la mare de Pilarín. Atén, Rosarito, què tens que dir tu de ma mare? Xica, no res. És que sempre estàs Però igual. és que ta mare nos portava primer a fer-li la visita a la Verge que a veure els músics. I què vols? Ah, i és que damunt carregaven el seu germà, que mira que era siri, que es plantava i on li dia sa mare i no es menjava a no ser que tinguera que anar a l'UBC. Va, xiques, assessoreu-se, que millor va ser anar amb Siri i carabina que quedar-se així totes les festes, eh? Va.
I quan mon tio va dir, va Pilarín, ves i pregunta-li a ta mare, ja l'he, vos acompanya en l'autobús, en aneu en el primer, ja l'he, hora de sopar així. Quina alegria prenguérem, Calla, calla. Menja un merengue? Tia, no mos abellís molt. Ma, que està pesant. Ai, calla, que menut lío que nos mareu. Y que lo diga. Ai, mare. Recuerdo que se hizo una reunión en la escuela informando de lo sucedido. E hizo muy bien el señor alcalde, porque hay que informar. Estoy pensando que el año que viene voy a proponer una excursión a Valencia con mis niñas para ver la catedral y las fallas. Ai, i les de doña Raquel no? O com? Bueno, va, anem a deixar-ho que m'encenc. Mira, pues resulta que volíem anar a València i tornar en el dia, però pues vam perdre l'últim autobús. I què anàvem a fer? Tornar a peu? Pues no. Se quedarem allà a dormir. I no en un hotel, no. En els músics. Xica, calla i no ho digues tot. I si ens eixirem tota la nit, Xica, calla. Ni anar al cuarto de bany, allí. No pixar, no anàrem a pixar ni res. Però jo, si mal no recorde, la reunió no tenia res que veure en això. Bueno, un poc que sí. Xica, pues tenia que veure que al veure els nostres pares que no tornàvem en l'últim cotxe de línia, anaren a reclamar-li a l'alcalde i l'home, quan li diguérem d'anar al Mareny de Barraquetes per Pasqua, pues per no clavar la pata, pues no mos dona l'autorització. I això ja saps el que passa? Ai, pues res mal va passar. Que en volta d'anar-se'n 3, pues en anaren 15. Justet. No podia la mare de Pilarín controlar-les a totes. I clar, quan van perdre l'autobús de les 8, i si n'hi haguera més transport municipal, pues igual l'haveren pogut tornar, però no, tingueren que quedar-se un dia més. I escolta, el dia de Sant Josep pues, tenien que aprofitar el preu del bitllet en València, nosaltres anàrem a veure falles, ja a veure la mascletà, i a veure la cremalla no se quedaren per no fer-los patir més. Pues sí. És que va ser molt emocionant veure la nostra banda tocar a la plaça de l'Ajuntament. Totes ho fem bé, però la nostra se distinguia. Quan tocaren el passo doble Luis Marco, que hasta mos felicità a aquest home que l'havia fet. Com es diria, Esperanceta? Vicente García Bou. Ixe era, ixe. Mira si era de veres o no lo que jo vos dia quan vaig sentir allí que un home de València me dia que ixe tal Peiró arribaria molt, molt lluny, perquè resulta que era molt bo. Qui? Peiró, tia, Peiró. Ah, el de Maruja, sí. I encara no tinguéreu prou en anar a València que encara vulguéreu anar-se'n al Marell de Barraquetes, quan se despegava anar per Ai, Pasqua. pues gràcies a que anarem al Marell, Pilarín, el teu germà isque de la polleguera, i mira que sort que tingué, que trobar Paulina. Menos mal. Trobar nòvia. Va ser una odissea molt gran anar al Mareny. Tirant de corda pel port d'Escolaus, agarrar l'autobús en el Perellonet que anava a Cullera i després tornar. Que ganes de tocar! Pues sí. L'únic problema era que no es poguera fer el ball de Pasqua i en les Eres. Però, xica, ho vàrem solucionar fent 2 xaranguetes, Que quina festa feien. Home, millor que l'acordeon que vingué de Rusafa. Ai, estes xiquetes. Xica Maria, i te'n recordes quan se ficaven celoses, que els nòvios se n'anaven allà al Mareny, al casino del Mareny, com si no n'hi haguera. El tío Carlos el Blanco nos portava. Sí, Ah, sí? en el camió de la comunitat. Però- el Romeu. En el Romeu. Acompanyades de la mare de Pilarín. Ah, sí. No. Però mira, No te el digo. que millor parat va eixir va ser Paquito, que troba novia. Pues Desde entonces, Paquito el marellero que li diguem. I bé que el vas pavirar la marinera, Causa és mi vida que li feia falta. Atén-me, Esperanceta, que llengua més afila tens, Veritat? Ai, senyor. Que nos deberes, Pilarín? Va, que no n'hi havia manera de que ta mare el deixara respirar. Que tingué molta sort de trobar a Paulina. Ai, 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 que no té la llengüeta. Seguiu. vaig a rentar les batxoques. Ai, Xica, pues jo no diria que el meu germà li l'han furtat a ma mare. Més bé l'han espavilat. Li han obert els ulls a la vida a les marenyeres. Però estem molt contents en casa perquè Paquito ja té nòvia. Ei, era hora.
Ai. Passa, passa, passa. Mire. Passa, mira. Esbraguit. Ai, ta mare Pilarín. La mare, mare. Mire, de vostè estaven parlant. Ja pensaven que no venia. Res mal. Que diem que Paquito tingué molta sort quan anarem al Marell i trobar Paulina. Tens raó, però sí, tens molta raó. Però no es fa ser gens fàcil, perquè, clar, ella era òrfana i tingueren que arreglar molt de papeleo. I gràcies que anàrem a Sueca i en el convent de la monja mos ajuda molt. Sí. I, clar, també, el senyor alcalde també mos ajuda molt. Es muy bueno el señor alcalde. Chica, és que no li troba màcula el senyor alcalde, eh? No serà que vol algo més que saber si hi haurà música? Però ja és de la nostra família, ja és com una filla. Sí, ja la tenim com una filla, pobreta, sense tota la vida sense pare ni mare, en eixa soledat. Però ja està, ja té família i dins de no res tindrà la seva pròpia família també. Està més paga que ses. Bueno, veo que la reunión va para largo. Me tengo que ir. Esperancín, siéntense, siéntense. Ai, que vaina. Esperancín, dile a tu tío que mañana volveré y que me urge hablar con él por lo del coro y la música. Molt bé. Vaja, tranquil·la, que jo ja li dono el seu recau. Vostè no patisca. Ai, que tenim així el mestre. Rindeu. No, si no se podrem fer la misteleta. Buenas tardes. Buenas. Ala, altra vegada sentarse. Doña Ofelia, ¿no cree usted que deberíamos hacer algo por estas pobres chicas? ¿Qué quiere que hagamos? Uy, yo qué sé. Por ejemplo, el otro día mismo escuché que Rosarito es un hacha en las matemáticas. Imagínese que un día se nos hace para ir al instituto. Imagínese. O por ejemplo, Esperancín tiene unas aptitudes físicas que imagínese que un día de estos se nos hace deportista. ¿Y qué me dice usted de Pilarín, tan joven y ya pensando en casarse, con lo buena estudiante que es? No lo veo. Por favor, doña Ofelia. ¿No será que usted no lo quiere ver? Porque cuando usted quiere, sí que ve lo que no hay. Bueno, ¿eso qué es? ¿Merengue? Uy, pues dame un trocito, chica. Cómaselo. Che. Llepa, Madre que meva. està. Ai, chica. Che. És de la tía Tereseta. Qué bueno, pero sabe raro, ¿eh? Ei, no, Ai, no. si te pareix. ¿Eso? Che. ¿Esto qué es, che? Nada, Chorret, agua que chorret. tenemos. Aulleta de la sequía. No estáis bobas, ¿no? Us ha pillat. Qué bueno. Bueno, veo que estáis muy atareadas, ¿no? ¿A Ay, qué se aquí. debe? Haciendo la dote. Mira. Mire, yo preparando la xarxa para que mi padre coja anguilas. Y yo aquí esperando a ver si traen los libros a la isla para leer. ¿Sí? ¿De verdad quiere usted que traiga yo libros de lectura a la isla? Pues no tenía más que decirlo, Esperancín. Yo ahora mismo hablo con el señor alcalde y nos trae libros. Destina un presupuesto y ya está, arreglado. Bueno, pues no sé com està l'assumpte, eh? No n'hi ha prou diners per festes, vol vostè que n'hi hagi cap a llibres? Ma mare m'ha dit que no. Chica. Bueno, La gent lo que vol és divertir-se. señor, qué locas están. Pues se me hace tarde, ¿eh? Me toca irme. Hala, pues. Ya veré a ver si puedo pasarme otro día. Hablo con el alcalde y le comento lo de los libros. Ale, Muy bien. a más ver. Muy bien, Adiós. muchas gracias. Ala. Vinga, va. Trau la misteleta, collo, tant de Xiques, mestre no nos deixem. este se'n va a veure a doña Maruja. I doña Ofelia Raere de carabina. Mira, Pilarín, con ta mare. Chica, ja està bé. Tragueu la La mistela. mistela la tens Trau, tu. així està. Chica, Va, jo me vaig a fer un anisset. Vale, Jo te'l fique. vosaltres anisset, jo ja me faig la misteleta. Sí. Esperanceta, tira tu fora. anisset també. I no patisques. És que gràcia. No toca, Palixerri, dona. Que bo. Vale. Sí. Chica, mira. Ai,
Sabeu què? No, no ho sabem. Oi, què? Digues. Prometeu-me que no m'aneu a descobrir, eh? Va, No colló, què? patisquis. Digues. Prometeu-meu. No Que patisques. Segur, eh? Que sí? Sí. Ah, Vale. Pues mira, resulta que la banda, després de festes, se'n va a tocar a Calles. Calles? Calles vostè. Ui. Pues me s'antuixa que no. Sense nòvies i no mos han dit res, Ui, pues jo vull ja que anem, anar. home. Ja veuràs quan vinga a festejar. Ja sabia jo que tu diries això. No t'ho dic que és un secret, pues calla, collons. Pues si no t'ho has callat tu, m'ho he de callar jo. Sí. Hombre. vols tu que no presumim de saber algo que encara no és públic? No me-ho dit. Pues usted. Ui, tia Maria, com està? Ai, colló, que no em recorda. Que sóc Neus, la seua neboda, Sembla tia. Tant ha canviat? Sí que has canviat, filla, Ai. sí? Ai, si estàs feta una dona! T'ha vist? Moderna! Ai, Ai, si li tires a la pila, mira, mira, quina Ai, perxa tia. té com jo! Ai, com la padrina! Ai, com estem, ties, com estem? Ai, mira, Tereseta, mira, Isabel, mira. Ai, què? I com està la meva cocina? Bé, bé. Bé, mira, jo vaig sentir molt no poder vindre a la boda. Ai, mira, me va saber molt mal. I ma cocina ja torna del viatge? Cano? Cano, però tornaran pronte. Peranceta? Mira que... Ai, com estem? Mira que guapa. I que morena. Ai, en Mira, totes té les ungles. coses. Totes les coses meravelloses que contaven les cartes d'ese meravellós país, London. Ai, xiques, allí és tot de pel·lícula, de pel·lícula. Les dones, allí tenen la llibertat per fer lo que vulguin. Mira les lo que ungles vulguin. pintades. Sí. Ai, que molt metge me moderna. fas, eh? Te'n vas a tornar a anar? No ho sé, ja veurem, però ara he vingut perquè vull parlar-vos d'una altra cosa, xiques. Vale. Pues digues. Ara vull contar-vos una cosa, sentem-se? Senta. Mira, que el tio està dins reunit, per si ho vols comentar. Sí, vull parlar amb el tio. Pues senta't, que això va pa llarg. Ai. Tenen ahí una xarrera des de les 4 que duen ahí. Digues. Ai, merengue, que bo. Sí, Xiques. però ja després ja el menjaràs, ja. Sabeu que està Te llepet. quedaràs pagat. Menja't un Pues rotllet. és que ara no tinc fam. Bueno, pues xiques, que jo m'he enterat que la banda ara va molt bé, Sí? que està fent-se famosa pels pobles de la contornar, però i més que se pot fer, si m'ajudeu. M'ajudareu, xiques? Sí, sí. Dona, nosaltres no som dones de món. Vull dir que no m'així d'ací. Però escolta, sempre podem preguntar-li a doña Ofèlia, que ja sa molt. Sí que està Xiques. molt, sí. No s'assusteu, eh? No. Vull ser músic. I entrar en la banda, xiques. Vull entrar en la banda. Mare de Déu. Ser músic, una Sí. dona? Ai, si això no li s'havia ocorrit a ninguna, sí? Pega't ara a mi per ahí. Ai, cocina, que ocurrència. Sí. Com se nota que vens de fora, eh? Ai, veritat que sí, filla, és tia. que fa temps que no està així, no coneix el percal. No, no el conec, no. Però, bé, Neus, De categoria, la tia. tia se'n Ala. va. Ai, ahir la tia ha portat un poquet merenguet. Ah, doncs el provaré, ara. En vols? Sí, ara el provaré. Ah, Ara ja quan l'ha vaig xuclat altra volta. La ulleta també existís. No, I además mos d'unes culleretes. això per què? Embrutar. Ai, Ai, bueno, jo me'n vaig a veure si Filero vol posar-se ja la camisa. Ale. Ala. rea. I a veure si hòstia. ja han acabat els músics. A veure. I hòstia. No, me'n vaig. No, va, que- senteu-se. Ser músic, una dona. Sí. Quina bona idea. No dit. Demà anem a veure si alguna xica xove de per ací també pensa com tu. Ara? Bueno, o com jo, perquè estic pensant que jo també vull ser músic. Toma ja. Però tu, però què dius? Tu estàs boja? Però on vas tu? En comptes d'una tassa, pren 2 tasses. Ale, no els músics, això no pot ser. Esteu boges? Anar a ensajar de nit? A dormir fora de casa? I ficar-se pantalons, com els homes, que el món està canviant i les dones ja poden fer el que fan els homes. Sí? Aló? Ai, xica. Mira, Pilarín, Mare. la mare se'n va, Bé. però no tardes. No patisca, vaig. Ja m'ha agarrat el pa.
Ai, xica, quina ocurrència. Com se nota que has viscut fora. Però va, anem a contar-li igual dia, veuràs tu quin crit pega. I ensenyant la casa que ha vist que l'han Conteu reformat. amb mi, Conteu també amb mi. I a mi també. Apunteu-nos a les dos. A veure Molt si bé. encara tenim sort i se n'anem a Madrid. Què dius, de Madrid? Ai, ja se m'ha escapat. Pues mira, que jo també he escoltat que la banda se'n va a Madrid al rodatge d'una pel·lícula, Flor del Lago. Ahir en la casota han gravat la mitja part. Ui, xica, i tu com ho saps? Se pensarà l'Esperanceta que només té novetats ella. La meua jo ja la contaré demà a veure com queda això d'entrar en la banda. Ala, anem. Anem. Ai, Pilarín, espera. Què? Demà es recorda de portar la radiet que no n'hi ha acadèmia. Pues mira, si me deixa ma mare, la portaré. Però les piles a mitges. Sí, dona, sí, mitges tu. Ale, adiós, anem. Adiós, xiques, adiós. Sempre estan igual, me tenen el cap, mira. No canvien, no canvien. Bueno, Esperanceta, conta, com va ser lo de la Roseta? Carai, sí que va ser ràpid, això. Això va ser un lío, però vine, anem cap a dins i tu conte. Pues Què mira, és? resulta que el tio, en companyia dels demés consejals, pues van reunir als musiquets, entre ells Nemesio, es queda així, i Roseta